l'Alcúdia ha donat el tret d'eixida a les seues festes majors en l'acte del pregó. Enguany, aquesta ha estat a càrrec d'Anna Serrano Vallès, veïna de l'Alcúdia des de fa 57 anys. La pregonar d'aquest any 2016 és llicenciada en Història Contemporània i Filosofia. La seva activitat laboral, que podria qualificar-se d'informal i sense ànim de lucre, consisteix en assessorar en els camps pedagògic, crític i literari. Col·laborarà en associacions com Abraç, Càritas i el Banc d'Aliments. Sempre he volgut dir una cita de la cantant calva de Ionesco, que és que per mi és un honor i un privilegi. M'ho vaig pensar una miqueta i ara en aquests moments encara estic un poc nerviosa, però estic molt contenta i sé que quan acabe va ser un dels moments més bonics de la meva vida. El discurs d'Anna Serrano va oferir una visió molt personal de les festes del poble, enllaçant els seus records mitificats de menuda amb el seu treball actual amb les associacions locals. Un poc la meva memòria i un poc la memòria del poble. Bàsicament és això, sempre es tracta d'això, canviar la persona que ho diu i els seus records i la seva manera de parlar, però sempre ve a ser el mateix. Un pregó que va arribar a tots els assistents d'una manera especial i emotiva. Anna Serrano, que és una persona que jo anticipe que va ser la gran sorpresa de les festes. Un any més, l'acte del pregó va comptar amb una afluència important de públic que no es va voler perdre l'inici de les festes majors. El pregó és sempre el tret d'inici de les festes patronals. Avui, encara que la gent està allà en el carrer, fins que el pregó no acaba, les festes oficialment no comencen. I a partir d'avui, a partir d'aquest moment, quan acaba el pregó i la pregonera encenga el correfocs, començaran oficialment les festes. I es diria als veïns i amics dels pobles del voltant que seran ben rebuts i així anem a gaudir en companyia d'ells d'unes magnífiques festes patronals. Acompanyant Anna, l'espectacle comptà amb música d'Òscar Briz i escenografia de Josep Ros. Una vegada finalitzada el pregó, el correfoc dels dimonis enroscats, acompanyats per la colla La Rosca, donava inici a les festes 2016. Unes festes que, com cada any, es presenten amb una programació variada i pensades per a tots.